Hola, com esteu? Espero que estigueu bé. Si voleu, podeu activar els subtítols. Avui tenim la part número 2 dels dialectes i tindrem el dialecte lleidatà de Lleida i el dialecte de l'Alguer, l'alguerès, que ja el vam veure en un altre vídeo. Crec que aquests vídeos són molt útils. Moltes gràcies als participants perquè serveixen per mostrar que el català és molt ric. I res, espero que us agradin molt i, com sempre, podeu activar els subtítols. Hola a tots i a totes, jo em dic Anna i sóc de Lleida i avui doncs m'agradaria explicar-vos algunes coses particulars, no? Tant com del dialecte lleidatà com de la meva ciutat. Doncs la meva ciutat és més aviat petita en comparació a Barcelona, Tarragona i Girona, però tot i així és molt bonica. I aquí, no sé si ho veieu, podeu veure el castell de la ciutat, que és un castell que fa molts anys que està i havia servit per fer moltes altres coses, com per exemple defensa militar. Abans era una caserna militar i allà doncs es reunia la gent. Una altra curiositat també de la meva ciutat és la presó de Lleida. I en el temps dels romans a la gent se la portava a Lleida, perquè Lleida per ells era com un càstig, perquè feia molt, molt, molt fred, més que ara. No sé si alguns de vosaltres hi heu estat mai, però a Lleida fa molt fred. I aleshores a la gent, per desitjar-li mala sort, en temps de l'antiga Roma se'ls deia tant de bo veguis Lleida, perquè realment el fred i tot bé, el clima tot plegat era molt dur de suportar. Aleshores, com a curiositats lèxiques, per exemple, doncs jo us podria dir que diem popes en comptes de pits, que diem manzana en comptes de pomes, i que la gent no ho veu com un castellanisme, no? Sinó que per nosaltres doncs, és normal. Diem naltros i fiquem lo en molts noms. Per exemple, lo Joan m'ha dit, lo Pere m'ha dit, lo Marc m'ha dit. També diem, per exemple, fer un mos per referir-nos a menjar. I parlant de menjar, una de les coses més típiques que tenim nosaltres són les coques de recapte, que s'assemblen a unes pizzas, però no és ben bé així, però bé, diguem-ne semblants. També ens agraden molt els caragols. Cada maig tenim la plec del cargol, on moltes colles s'ajunten i mengen cargol plegades. I també som molt fans també de l'escalivada. Espero que hagueu pogut aprendre algunes coses sobre la meva ciutat, la gastronomia i el dialecte, i sobretot no dubteu en visitar-la, que segur que us agradarà molt. Adeu! Ciao a tots, io m'avviso Davide e sono dell'Alghè, che è una città che si trova in Sardegna e è una città dove si arrastara un sostrato di lingua catalana che le si mascrara un po' come al sardi, altri idiomas, linguas, de gente che si arrivara di altre spalze d'Italia o di tutto il mondo praticamente. Io sono un music e sono cresciuta non so di che lingua fingiamente quando era patituccio e il babbo mi portava in campagna che leggo questa stara una delle mie più grandi passioni. Scusiamo prima di tutto se sono a pitti in un però anche fa caro assai, sono 20 giorni di carurassa e con Eva sono cresciuta in campagna, on ho avuto la possibilità di apprendere l'algarese de Svelze che ciacciaravano al babbo finalmente nel momento che apriva la giaga di campagna e ellos venivano a fare una ciacciarara e lego naturalmente ho avuto la possibilità di apprendere tutte le paraulas che indicano lo prodotti della campagna, dell'olt, dell'urivà, del zabras de fruita.
Però l'ego també ha tingut la possibilitat de portar aquesta llengua a música. I m'è capitato també qualche volta di poter venire a Catalunya, a un paese valencià, o a les Balears també per poter tocar les meves cançons. Ara fa anni assai che sono tornato anche all'Alghè, è stato un momento al quale mi sono praticamente completamente dimenticato della mia lingua. Avevo vivuto a Torino, Leo è passato una parecchio tempo in Castiglia, poi le tornano anche e tornare alle mie passioni principali, che sono sempre state la letteratura, la musica, ma soprattutto la campagna, che è una cosa che sempre si saturare al Cormeo, di quanto era partiti, era fit, també quando sono partiti per l'università, per andare a Turia a studiare filosofia, è stata sempre una cosa che si appaccicava completamente al mio cuore senza sapere mai da staccare. E res, come avevo inteso, questa è una variante del català che ha una pronunciazione assai particolare e qualche vocabolo, qualche parola che non tenen penso res che veure amb aquells dell'altra banda, della banda de Ponent, per cosa hi ha qualche parola che ve del sallo, o del genovese, o del napolità. E res un salut i a Musera. Què us han semblat els vídeos? Us ha semblat que aquests dialectes són més difícils d'entendre o més fàcils? Per exemple, l'alguerès té certa influència de l'italià, per tant, si parleu italià potser és més fàcil entendre l'alguerès que entendre el català que parlo jo o el català de Lleida. Deixeu els vostres comentaris a sota i espero que us hagi agradat molt. D'acord? Com sempre, deixeu un m'agrada, també un comentari i podeu compartir aquest vídeo per fer-ne difusió. Això m'ajuda molt. D'acord? I com sempre, si teniu alguna idea, ja ho sabeu. M'ho dieu als comentaris. Molt bé, doncs que vagi bé. Adeu!